Aquest és l'objectiu segon del funcionament del servo, i en aquest haurem d'enviar a través de la consola els graus que volem que faci el servo. Connectem, aquí tenim la consola, d'acord? I connectem. Fixeu-vos com s'ha col·locat automàticament a la posició inicial, per això sempre us dic que col·loqueu el bloc del servo a 0 a inicialitzar, i ara procedim a connectar la consola, aquí la tenim, i jo que sé, tenim a 0, doncs posem a 180, per exemple. Ho envio, posem així que es vegi, fixeu-vos com ha girat. Que vull uns graus intermitjos, per exemple 45, doncs enviem, i aquí tenim com s'ha anat al 45 aproximadament, que volem, no sé, doncs 140, per dir un número, doncs se n'anirà a 140. Que volem posar-ho a 10, que pràcticament és 0, doncs l'enviem i se'n va a 0. Que el tornem a enviar a 180, doncs a 180. I així successivament fins que us canseu, i aquí surten les dades que hem anat enviant. Per exemple, doncs no sé, anem a 90, o per exemple, enviem a 90 i ja tenim el servo col·locat.